obrim una nova sessió de la taula del Samaruc i us convido a fer un repàs mental d'allò que teniu a la nevera o al rebost. D'on procedeixen aquests aliments? Caldrà cuinar-los o simplement obrireu una llauna o un pot? La nostra alimentació és un fet tan imprescindible com complex que mereix ser analitzat amb perspectiva multidisciplinar. La nostra primera convidada és Rosana Fernández, nutricionista i preparadora física a Urban Sport Club. Benvinguda, Rosana. Hola, Oriana. Què tal? Molt bé, moltes gràcies. Un plaer comptar amb tu. I la pregunta primera és clau. Sabem realment el que mengem? Estem ben informades, informats? Realment, opino que no estem ben informades ni ben informats. Estem massa informats. Es deixem portar moltes vegades per lo que sentim dels companys, per lo que veiem en la televisió, i a vegades no consultem en professionals que haurien d'invitar-nos a fer un menjar saludable, en productes saludables. Així que errada número 1, deixar-nos portar per modes, tendències, el que veiem a les xarxes socials, el que prediquen determinats personatges que poden dir famosos o amb influència. Diguem que el punt número 1 seria buscar assessorament professional. Segon pas a seguir. Anem a fer la compra i portem a casa nombrosos aliments etiquetats dins del seu, diguem, la seva bosseta, el seu pot. Eixe etiquetat ens està dient moltes coses que potser no sabem interpretar adequadament. Què és el que hi ha realment a totes aquestes paraules tan estranyes o totes aquestes es seguides d'un numeret? Això què és? Què estem menjant? Molt bé, Oriana. Tots els aliments que estan inclosos en aquests ingredients són productes artificials que el que fan és transformar el producte donant-los un sabor, una massa, una consistència distinta perquè l'objectiu és que aquest aliment sigui més atractiu a la vista, a l'olfacte, al gust i que perduri més temps en la nostra nevera o en el nostre armari. I aquests aliments que porten aquesta E són aliments que han sigut inclosos en la Unió Europea, són additius artificials i estan, se suposa que estan admitits com aliments que se poden menjar, que no ofereixen cap problema, però si podem evitar-los no són productes naturals. I la millor manera d'evitar-los pensa que pot ser consumir aliments naturals i cuinar-los nosaltres a casa. Per a preparar aquesta dieta equilibrada, ens hem de fixar en determinades proporcions dels grups d'aliments. Pensem en aquesta piràmide nutricional. Com ha d'estructurar-se la nostra dieta diària? Si vols, parlem del conjunt d'un dia o el que ha de fer part de les menjades principals. Com vull, Rosana? Perfecte. Durant un dia hauríem de fer com a mínim 5 ingestes. 3 més fortes o més principals, com és el desdejú, el dinar de migdia i el sopar. I després hauríem de fer 2 menjades a meitat del matí, una, i a meitat d'esprada, una altra. Vale. En aquestes menjades, aquestes menjades, diguem, menys importants, oblidem-nos també dels aliments, o sigui, dels aliments processats. Vull dir, menjar-nos una bossa de papes, de pataques fregides, no compta com una menjada equilibrada. Aleshores, pensem, per exemple, en una peça de fruita, seria així. Per a un esmorzaret, per exemple, o un berenar. Exacte. Un esmorzaret o un berenar seria, per exemple, pues una peça de fruita que masticaríem. Hem de fugir una miqueta dels sucs, encara que siguin naturals, o dels sucs artificials. És preferible menjar i mastegar aquesta fruita. Podríem també menjar algun fruit sec. Tot això he de dir que va lligat a l'activitat física que faig a cada persona. Si fas més activitat física, augmentarem una miqueta més l'ingesta, si fas menys, doncs la disminuiríem. Val? Però una meitat matí i una meitat d'esprada podria ser un lácteo, podria ser una fruita i un fruit sec.
I anem a les aixòs menjars principals, de matí, de migdia i a la nit. I pensem en la piràmide nutricional. Per exemple, organitzem-nos el dinar de migdia. Quines proporcions? Com pot ser un plat ideal per a l'hora de dinar? Perfecte. Hem de tindre sempre a la nostra mà els hidratos de carboni. Els hidratos de carboni són la base de la nostra alimentació. Hem de fixar-nos en la nostra alimentació mediterrània. I hem de tornar a agafar-la i a gastar-la. Tenim aliments de la terra que són supernutritius, i com en aquest cas el pa, que és així un munt de pa talladet. Per exemple, podríem trobar un tros de pa per a dinar, acompanyat d'una ensalada perfecta, completa, amb moltes verduretes, alineat amb un poc d'oli d'oliva, sal, etc. Si no volen ficar tant de sal, podem ficar alguns additius que donen sabor i que no donen que no s'augmenta la sal. I després añadiríem o afegiríem una miqueta de proteïna, de peix, carn, ou, sí? O bé una proteïna vegetal en cas de seguir una dieta vegetariana, també, per exemple, tofu, seitan, aquestes coses. Exacte. I de postre sempre triaríem un producte natural, a ser possible, fruita. Perfecte, Rosana. Ja tenim ahí una idea per a seguir un poc un esquema general de la nostra alimentació. Si et sembla, un altre dia ho parlem amb més temps i entrem a aprofundir una miqueta més, però ara centrem-nos en els tres aliments als que avui dediquem la taula del samaruc. El pa, que en aquest cas ja hem dit que és un hidrat de carboni, per tant està a la base d'aquesta piràmide nutricional, i els altres dos, la mel i el vi, pensant sempre en exemples d'aliments naturals no processats i de producció biològica. Què ens aporta la mel a nivell nutricional? La mel ens aporta un percentatge d'aigua, ens aporta sucre, glucosa i fructosa, i ens aporta molta energia. Seria un producte molt energètic i que hauríem de consumir en poquetes quantitats i també depenent de l'activitat física que tenim. Però és un producte que, a més, conté vitamines i minerals, cosa que no podem dir del sucre blanc o del sucre integral o d'edulcorants artificials. Perfecte. I per últim, el vi, i centrem-nos en aquest cas en el que seria un vi negre, o sigui, el vi tinto, ecològic, de celler les foes, a nivell nutricional, què pot contindre aquesta copeta? I quines quantitats hauríem d'ingerir? Això també. En el cas del tinto, podem trobar molts polifenoles que ens aporten, són antioxidants, el que ens aporten és que la cèl·lula corporal tinga més temps de vida. Han fet molts estudis en França, en Estats Units, que demostren que el consum moderat d'aquest producte fa que n'hi hagi menys infarts de miocardi. El consum moderat seria, per exemple, per a una dona d'una copeta i mitja diària, és un consum moderat i si vols fer-ho, si no, no cal que el facis. I per als homes seria de 2 copes diàries, màxim. Molt bé, Rosana. No res, volia dir-te que n'hi havia d'intentar que no tinguera molt d'alcohol ni tampoc molt de sucre. D'acord, doncs ahir tenim unes claus per alimentar-nos millor, cuidar la nostra salut i també la salut mediambiental. Així que brindem per aquesta salut i gràcies per estar amb nosaltres, Rosana. Gràcies a tu, Oriana. Ahí va, un brindis virtual. Adéu. Adéu.